Sí, l'important precisament és això, que un laic que va viure conforme a la seva condició de catòlic, és a dir, sent metge i sent alcalde, no se l'entén la seva actuació sinó com a catòlic. Per tant, ell, com a metge i com a alcalde, que va ser d'Arbeca 6 anys, ho va considerar un apostolat. Ara, la beatificació d'avui és el reconeixement d'una persona que ha viscut honestament, conforme a les seves conviccions, i ha donat la seva vida lliurement per aquell que ell estimava, que és Jesucrist. Impresiona la intensidad del amor demostrada por el nuevo beato, que alcanza el culmen en el gesto heroico de perdonar a los propios verdugos y además hasta inclinarse a curar la herida de uno de ellos. A la violencia respondió con el perdón, al odio respondió con la caridad que no lleva cuenta de mal recibido, que todo lo excusa y todo lo soporta. Es cierto que cada martirio tiene lugar en unas circunstancias históricas trágicas, que asumiendo a veces la forma de persecución conducen a una muerte violenta a causa de la fe. Sin embargo, aún en medio de un drama similar, el mártir sabe trascender el momento histórico concreto y contemplar a sus semejantes con el corazón de Dios. Que el nou beat ens ajudi a ser fidels i guiar les nostres diòcesis, que estan ben arrelades en aquesta terra catalana que estimem tant. Desitgem que tots es resolguin la pau, en el diàleg, i que ningú no sigui víctima de cap injustícia. El nou beat enarbola sobre nosaltres la senyera de la pau, del perdó i de la reconciliació. Aquesta celebració quedarà inscrita en la història d'aquesta catedral metropolitana, però també inscrita en el meu cor. Arribant al final del meu pontificat, només la puc rebre com un regal del Senyor per a vosaltres i per a mi. I signe del martiri ha estat present en el meu ministeri episcopal, el signe del martiri ha estat present en el meu ministeri episcopal entre vosaltres. Ara, actualment, hi ha un impuls amb aquest intent, evidentment fet d'una manera més civilina, però que a poc ens estan imposant un perfil de bisbe que és poc sensible a la realitat catalana, que no està arrelada en el país, que li costa realment entendre quina és la línia eclesial que té Catalunya, que, com en moltes altres coses, és diferent de l'espanyola, ni millor ni pitjor, és diferent i nosaltres volem que aquesta línia es mantingui perquè és una línia, en general, molt més oberta i és una línia molt més d'integració que no pas la que habitualment es porta en l'Església espanyola.